Divendres passat al vespre, el concert de l'orquestrina Trama a Tuixent va obrir els actes de la 21a edició de la Festa de les Trimentinaires de la Vall de l'Avança a l'Alt Urgell, amb forta presència berguedana, com és tradició. Durant tot el cap de setmana, la festa s'ha hagut d'adaptar als requisits de la Covid i per això alguns actes estaven restringits a la participació i tots tenien l'aforament limitat. Malgrat tot, la màgia de les muntanyes es va tornar a sentir i la festa va ser tot un èxit. Dissabte va ser el dia fort, amb l'obertura del Museu de les Trementinaires i la projecció del documental Sofia Montaner, l'última trementinaire, i la xerrada sobre la història de les trementinaires. A la tarda, els representants de l'Associació d'Amics de Riba-roja d'Ebre van presentar la ponència sobre els forns d'oli de Ginebra, la recuperació dels quals ha permès mantenir i difondre les propietats d'aquest producte tradicional molt utilitzats a la ramaderia i a pagès, tal com també passa al Lluçanès i al Berguedà, on la recuperació de l'oli ha permès tornar a popularitzar l'ús d'aquest xarop pel bestiar. L'entitat de Riba-roja va ser guardonada enguany amb el Premi de Trementinaire d'Honor, reconeixent a la seva tasca de recuperació i manteniment d'aquesta tradició molt lligada a l'ofici ramaier que practicaven les trementinaires, les quals també guarien amb olis essencials de diferents plantes i arbres. Després, el grup Sorgen de folk, jazz, celta i el que surti, va oferir un animat concert a Sorribes. El nombrós públic va guardar les mesures de contenció de la pandèmia i l'aforament es va limitar a la meitat. La vetllada musical va acabar amb un taller de cançons tradicionals del Pirineu amb el conegut i popular músic Pep Lisandre. Diumenge a les 10 del matí quedava oberta la Fira d'Herbes Ramalleres i Productes Naturals de Tuixent, amb fortes mesures de control d'accés i separació de parades, bo i complint les mesures Covid imposades des del Procicat. Amb menys concurrència que en altres ocasions, el mercat va tenir el seu públic en el que és una cita anual per qui busca herbes i remeis de tota mena. Cap a les 11 del matí, al pati de l'escola, es va fer una atípica ballada de gegants amb el públic assegut per gaudir de l'espectacle ofert pels gegants de Tuixent, acompanyats per la parella de gegants de Balsareny, els convidats d'enguany a la festa. L'edició d'enguany de la Festa de les Trementinaires va acabar amb un animat concert de folk a càrrec de la cantautora Laia dels Vents.